Una part important de la vida social és la batalla per la normalitat, per definir i relacionar-nos amb els que considerem normal. En aquesta batalla hi juga un paper clau una arma sovint invisible, el control social que s'aplica als que se'n desvien. I les regles són les del poder. Pensem en l'exemple del turisme. Quan algunes ciutats van apostar pel turisme com una forma de desenvolupament econòmic, es va considerar normal aspirar a un gran nombre de visitants. Era normal alegrar-se'n perquè garantia la prosperitat de la ciutat. D'alguna cosa hem de viure. Però a poc van sorgint veus que diuen que això, de normal, no en té res i que, de fet, és un problema. I va guanyant pes la percepció que, si bé una ciutat pot ser una ciutat turística, gairebé totes ho són, no és normal que el turisme sigui tan nombrós que transformi la seva realitat fins a quedar irrecognoscible, que la pròpia activitat turística impedeixi la vida quotidiana del veïnat local o que una part massa gran de l'economia depengui d'aquest sector. O pensem en com veiem els turistes. Si fa uns anys era normal celebrar el nombre total de visitants, com més millor, ara celebrem més un tipus de turistes, els turistes de qualitat, que vol dir els que suposadament gasten més i es comporten més adequadament. Es considera normal, per tant, discriminar els visitants segons els diners que gasten, és a dir, en gran part, segons la seva classe social. El poder econòmic vinculat al turisme així ho reclama. El que és interessant del moment actual és que, a banda de lluites per com definim la situació, com definim el que és normal, com en el cas del turisme, trobem que en moltes qüestions el que es posa en dubte no és com l'altre defineix el que és normal o el que donem per descomptat, sinó la mateixa idea que hi ha una normalitat. Per exemple, en les maneres de ser home i de ser dona, o fins i tot en el fet que la normalitat passa per ser home o ser dona. En parlarem més endavant. Vinga, vinga. Ara en tenim prou en constatar que aquest conflicte, que sovint estava soterrat, implícit, es fa més visible que mai. Parlem d'una qüestió, la de la pugna per la definició de la normalitat, que sempre ha estat al centre de la sociologia. Aquesta disciplina sempre ha buscat entendre i desenmascarar allò que donem per descomptat, el que s'amaga darrere del que considerem normal. Veiem com, des de la mirada sociològica, entenem la normalitat. Ara i abans, la idea de normalitat construeix, sovint sense que ens n'adonem, els límits del que és possible. Uns límits que van lligats al poder, a les normes socials i també a les formes de control establertes per quan algú es desvia d'aquestes normes. És a dir, que quan parlem de la normalitat, sigui de manera explícita o de manera implícita, estem contribuint a construir, mitjançant el llenguatge, la realitat i els seus límits. La normalitat pot voler dir moltes coses i per això és un concepte esmolladís. Sovint, quan fem servir la paraula normal, pensem en el que fa la majoria, en el que és habitual. Però també pot voler dir el que compleix la norma, el que fa que és obvi o evident, el que no se'n desvia. I això ens obliga a aturar-nos i fixar-nos bé en dues coses. En primer lloc, que tant el que és majoritari com el que és normatiu depèn sempre del grup al qual fem referència. Per això diem que la normalitat és relativa. En altres paraules, el que nosaltres veiem com a diferents són els que ens veuen a nosaltres com a diferents. Nosaltres som els altres dels altres. Com veurem després, en un món tan diferenciat, plural i complex com el nostre, aquest caràcter relatiu és molt més evident, ja que tenim molt present moltes altres maneres de fer i de pensar. Però abans ens interessa aturar-nos en el segon aspecte que volíem destacar, el de la importància del poder. A més de la relativitat, un altre aspecte clau per entendre com funciona la normalitat és el poder. Perquè tot i que sovint equiparem el que és normal al que és majoritari o habitual, això no és ben bé així, ja que freqüentment té més a veure amb el poder que amb la quantitat. I és que no n'hi ha prou a dir que una cosa és normal. Cal tenir el poder per aplicar aquesta idea de normalitat. Així, una minoria poderosa pot fer creure a la majoria que el que fa o pensa no és normal, no és normatiu. Parafrasejant a George Orwell, hi ha normalitats que són més normals que d'altres. És a dir,
que en cada context hi ha grups amb el poder d'establir quina és la bona normalitat. Els que tenen poder, encara que siguin una minoria, tenen més veu per establir el que és normal. Les classes altes i mitjanes, els polítics, els periodistes i tertulians, els famosos, etc. Entendrem millor aquest lligam entre normalitat i poder si ens fixem en els conceptes de desviació i de control social. Comencem pel de desviació. Quan parlem de desviació, fem referència a no seguir les normes majoritàries o dominants en cada context, a sortir de la normalitat, del que és normatiu. En sociologia, es parla sovint de la teoria de l'etiquetatge, com assenyalar, en el sentit d'assignar referències negatives als que es desvien de la normalitat establerta. És important, això no obstant, diferenciar entre l'etiquetatge i la mateixa desviació, ja que la desviació no només depèn del que s'estableix que és normal en cada context, sinó que, a més, hi ha desviacions que no s'etiqueten i d'altres que sí. Hi ha etiquetatges que poden mitigar, exagerar, deformar o fins i tot crear una suposada desviació. Per això, des de la perspectiva sociològica, és habitual dir que el joc de posar etiquetes ens diu molt més sempre de l'etiquetador que no pas de l'etiquetat. El que volem dir amb això no és només que les etiquetes són reduccionistes per definició, en el sentit que redueixen la complexitat i, per tant, amaguen la realitat diversa dels etiquetats, sinó que també pot passar, i sovint passa, que les etiquetes no estiguin lligades a les característiques d'aquells que etiquetem. Per això ens parlen en gran part del poder que tenen aquells que etiqueten per fer passar com a vàlida la seva manera de veure el món, de definir el que és normal i d'etiquetar els altres com a desviats. Recordem que nosaltres sempre som els altres dels altres. Tenim clar, per tant, que quan diem que algú es desvia, no només estem parlant que algú s'aparta del que la majoria social, per nombre o sobretot per poder, ha establert que és normal, sinó també del poder d'aquesta majoria per establir aquesta normalitat i, per tant, assenyalar aquesta desviació com a tal. I aquí és on entra en joc el control social. El que en sociologia anomenem control social és el que fem amb els que assenyalem que es desvien del que es considera normal. El control social ens ajudarà, a més, a entendre per què diem que la idea de normalitat és indestriable del poder. Els grups socials tendeixen a voler mantenir la seva normalitat. I per això, sovint, quan hi ha una desviació del que en cada moment i context s'ha establert que és normal, s'apliquen els mecanismes de control social. Els mecanismes de control social són els mecanismes que s'apliquen als individus perquè es conformin, perquè no es desviïn del que s'espera d'ells, del que es considera normal. Vegem quins són. Evidentment, la força física. Per això només s'utilitza en última instància, perquè hi ha molts altres mecanismes per dissuadir els desviats. Per exemple, la pressió econòmica, treure la feina, rebaixar professionalment, imposar multes, etc., o els dispositius legals, lleis, demandes, contractes... I també tenim mecanismes molt més subtils, com la marginació, l'oprobi, el murmuri, els rumors, l'honor... Entre els més poderosos, en el sentit que són difícils d'identificar perquè els hem internalitzat i són dins nostre, hi ha la vergonya, l'emoció més social, perquè és com nosaltres mateixos experimentem dins nostre la mirada desaprovadora dels altres. Una mirada dels altres que tenim tan incorporada, tan feta cos, que fins i tot canvia el color de la nostra pell i ens fa posar vermells o vermelles. I la culpa, que és com nosaltres mateixos desaprovem els comportaments que es desvien de la norma, sense necessitat de cap policia ni recriminació externa. No cal ni que ens imaginem la mirada de l'altre, com si passa amb la vergonya. El que és interessant dels mecanismes de control social és que només excepcionalment som conscients de la força que exerceixen sobre nosaltres. Els donem per descomptat, de la mateixa manera que pressuposem o donem per descomptat que hi ha una normalitat. En part, podem donar gràcies a que sigui així, ja que altrament la vida probablement seria insufrible. En part, però, aquesta invisibilitat és la que emmascara les relacions de poder i les desigualtats que estructuren la nostra vida social. Per això, la lluita per definir el que és normal té a veure amb la reproducció de les relacions de poder. Quan jutgem que un comportament no és normal i exercim control social, estem delimitant, o com a mínim negociant, els límits del que està permès.
I a la inversa, quan ens comportem sense seguir les normes, també estem negociant els límits del que es pot i no es pot fer, i del que es pot i no es pot ser. Això no és cosa extraordinària, sinó molt ordinària. És el nostre dia a dia. En cada conversa amb amics, coneguts i saludats, estem delimitant el contingut i els límits del que s'estableix com a normal. I no només en aquestes ocasions, sinó també quan escoltem els exèrcits d'opinadors a la televisió, a la ràdio, a la premsa i a les xarxes socials, parlant dels cossos que hem de tenir, de les coses que hem de posseir o de com se suposa que ens hem de comportar o pensar. Imatges, en definitiva, del que és o no és normal. Un cop explicat l'engranatge bàsic que entrellaça normalitat, desviació, etiquetatge, control social i poder, recuperem una idea que havíem avançat, la complexitat de les societats actuals. Si bé en totes les societats, en qualsevol grup, és central aquest lloc entre normalitat, desviació i control social, en la societat actual té una peculiaritat. Així és. Les societats actuals són societats molt diferenciades, plurals i fragmentades. I això fa que tinguem accés a moltes normalitats diferents a la nostra, tant en situacions cara a cara com a través de l'allau de comunicacions mediades que ens envolten. En un món poc diferenciat i amb un ritme lent de canvi, tendeix a estar relativament clar el que és normal i el que és desviat i a haver-hi poques diferències. Com a mínim, estan clares les desavinences. Però en un món tan diferenciat, plural i canviant com l'actual, en canvi, sovint trobem que no és gens fàcil tenir clar què és majoritari o què és normatiu, perquè hi ha moltes normalitats. Hi ha pluralisme normatiu. En aquest context, és molt més fàcil trobar-se amb gent que no forma part de la nostra normalitat, i això també facilita l'expressió ordinària de les diferències. És a dir, que les diferències nedin més lliurement en un gran mar de normalitats distintes. Pensem, per exemple, en la religió. Espanya ha estat, de forma tradicional, un país catòlic, però cada vegada és més habitual trobar gent que practica altres religions, o que, directament, es presenta a si mateixa com a no practicant, agnòstica o atea. Un altre exemple és el de l'alimentació i les diferents maneres d'enfrontar-s'hi. Pensem en la relativa popularitat del vegetarianisme o el veganisme, que contrasta amb el fet que només fa unes dècades, a la nostra realitat més propera, un plat amb carn es considerava motiu de festa o es vinculava a una bona alimentació o a un nivell d'estatus alt. Aquesta coexistència de normalitats i la seva transformació en el temps és un dels objectes d'estudi clàssic de la sociologia, tant perquè és una de les arenes de lluita del poder, de negociació de la desigualtat, com perquè pot generar desconcert i malestar. Pensem, per exemple, en els que els opinadors periòdicament anomenen crisi de valors. En el moment actual, a més d'aquesta gran diferenciació i el pluralisme de normalitats, trobem un altre element important al que també havíem fet referència: la tendència creixent a rebutjar, a sospitar del mateix adjectiu normal, per exemple, per parlar d'orientacions i identitats sexuals o d'estils juvenils. Aquest rebuig es basa en que hi ha una consciència creixent dels dos aspectes que hem destacat, tant de caràcter relatiu de qualsevol noció de normalitat com del fet que el joc entre normalitat, desviació, etiquetatge i control social amaga una relació de poder. Això és el que hi ha darrere, per exemple, de la reticència dels joves actuals a parlar dels normals. És a dir, que als anys 90 i primers 2000 els sociòlegs entrevistaven joves sobre els estils i gustos juvenils i es trobaven ràpidament en frases com «la gent normal escolta música comercial» o «els malotes, els estudiosos i els normals» o «els típics que van normals». Això és, ara, per molts joves, impensable, perquè l'adjectiu normal és vist com a perillós. Quina normalitat? És a dir, com un intent d'imposar una definició del que és normal? Per això, quan els entrevisten per referir-se al que abans deien normals, els joves parlen dels neutres, els indiferenciats o d'estil bàsic, però rarament de normals. El mateix que trobem amb els estils juvenils passa en relació amb el sexe, el gènere i la sexualitat. Pensem en el binomi sexe-gènere. Mentre el sexe es considera determinat per la biologia, el gènere seria més aviat un element de caràcter social i cultural.
El que abans estava unit, ara ja no ho està necessàriament. Ja no hi ha una associació normal, sinó multiplicitat de combinacions entre sexe, gènere i sexualitat. I no només això. També hi ha veus que posen en dubte la idea que hi hagi dos sexes, home i dona, de forma tancada i definitiva. Darrere d'aquest debat, d'aquesta discussió, hi ha lluites polítiques aferrissades, no només entre dreta i esquerra, sinó també dins la mateixa dreta o la mateixa esquerra. També la trobem en moltes converses familiars a les sobretaules. Així, davant un intent de trencar l'antiga normalitat monolítica, com la campanya «Hi ha nenes amb penis i nens amb vulva», apareixen reaccions en el sentit contrari, que reivindiquen les antigues definicions del que és o no és normal, com el de l'autobús de l'associació Hazte Oír, que va passejar per Madrid amb el missatge transfòbic «Els nens tenen penis i les nenes tenen vulva». Però atenció, que ara la idea de normalitat ens resulti més sospitosa no ens ha de fer pensar ingenuament que s'estigui diluint la dinàmica de poder que hem dit que hi ha darrere el joc d'establir el que es considera normal, d'etiquetar les desviacions i aplicar els mecanismes de control social. De fet, continua sent central, perquè és consubstancial el nostre viure junts, per molt que sovint ho sigui de maneres més subtils i dissimulades que fa unes dècades. És a dir, tot i que molts pensen que actualment la societat és més permissiva i etiqueta menys els diferents, no podem donar per descomptat que sigui així. En alguns aspectes segur que ho és, però també pot ser que aquestes dinàmiques s'apliquin a d'altres aspectes o que siguin més diverses i més subtils que abans, o que s'hagin diversificat segons l'entorn social. És a dir, que hem passat d'un exercici de control social des de poders únics i reconeguts a un ventall de diferents poders, cadascun dels quals està centrat en una àrea, en un àmbit, en un sector específic de la nostra societat amb totes les seves complexes interseccions. I no només això. Davant de la multitud de maneres de pensar i veure el món, no hem de perdre de vista que s'hi amaga un cos normatiu, uns valors molt més compartits del que sembla. És a dir que, si bé és cert que actualment hi ha moltes maneres de veure el món, en realitat hi ha una normalitat compartida, que és la que s'amaga darrere dels valors compartits que coordinen el nostre viure junts. La pregunta no és, per tant, si desapareix la normalitat, sinó quina és la normalitat de cada moment i de cada context, i fins a quin punt la percebem com a reificada. I per reificada volem dir que és percebuda com una cosa, com una realitat externa que se'ns imposa, i no com la realitat que hem creat i que creem diàriament i nosaltres en les nostres accions. I també quin contingut li donem. Quins aspectes són mereixedors de ser etiquetats com a desviats en cada moment i context? Quins aspectes són motiu de control social? A veure,